El PSC també ha sortit del govern aquestes últimes setmanes, de manera que els dos partits que la van investir, senyora alcaldessa, al maig del 2019, ja li han retirat el suport. Vostè ha d'acceptar la realitat, i és que ha perdut tot suport polític i només li dona suport una regidora no escrita, una regidora trànsfuga. Què diu la llei electoral? Qui és alcalde? Alcalde és el cap de llista de la força més votada a les eleccions, a no ser que es formi una majoria absoluta de 7 vots. Vostè surt investit al maig del 2019 amb els vots de Junts per Catalunya i el PSC. No en tenia prou amb els 6 vots Esquerra més Junts per Cat, un equívoc en què han jugat permanent meu a peu de carrer. El que vostès es queixen a Barcelona és el que va passar a Tiana. Sense els vots del PSC no seria alcaldessa. En tot cas, ja estem a una altra pantalla. I vull parlar, em queda un minut, un moment de l'alcalde Ballús. Va governar Tiana, Rafael Ballús, del 79 al 80, va aconseguir formar una majoria d'esquerres, tot i no guanyar per molt poc les primeres eleccions de la democràcia restituïda, però en perdre el suport del PSUC un any després, l'any 80, l'alcalde Ballús va decidir dimitir per respecte al poble i a la governabilitat i a les regles de la democràcia perquè la llei li permetia continuar, perquè en aquells moments no existia la figura de la moció de censura. Ballús, tot i això, va fer un pas al costat i va dimitir. Accepti, senyora alcaldessa, la realitat, pensi en el poble, vostè lidera la segona força i amb la llei a la mà no li pertoca governar si no té el suport de la majoria absoluta del ple municipal. I deixem que em dirigeixi també al seu partit, perquè els valors republicans i progressistes i nítidament democràtiques que demostren que es demostren en situacions com la de Tiana. No es pot criticar el transfuguisme quan se n'és víctima i mirar una altra banda quan n'ets el promotor. Si de debò ens creiem la regeneració política i els valors democràtics i tot el que pregonen vostès dels ajuntaments republicans, apliquin-ho i respectin el vot popular i plantin cara al transfuguisme reincident. Sé que als partits hi ha gent que posa xinxetes al mapa i com més alcaldia és millor, però cal ser conseqüents amb els valors que defenses. Vostè, senyora alcaldessa, ha de deixar pas perquè es torni a produir un nou ple d'investidura i li repetirà les paraules que el seu partit ha dit recentment a Badalona, o dimissió o moció, senyora alcaldessa.